360. Avui us vinc a presentar un apartament, 2 habitacions que tenim a Rosselló, finançat al 100%. Mira, primer de tot us vinc a presentar aquesta habitació. És una habitació que està escairadeta, però us hi cabria perfectament el que és el llit i tot un armari amb aquesta banda d'aquí. Llavors, de vistes, estem amb tranquil·litat absoluta, no hi ha carretera pròxima, i en principi estem en una zona que està força bé. És un edifici seminou, el qual té aquest superquarto de bany gran, amb la banyera. Fixeu-vos, aquí tenim l'altra habitació, que és una habitació individual, així de les que feien obra nova. Les portes estan força bé, cal canviar alguna tapeta, com la de la part de la cuina, i aquest és el menjador gran. Tot té ulls de bou, de color blanqueta al techo, i tenia antigament aire condicionat. Com veieu aquí, tenia aire condicionat, però ara ja no. Llavors, aquest d'aquí se completa amb un balcó, que és un balcó força agraït, que és on hi ha la caldera, i, solet, com veieu, solet, n'hi ha de solet. Llavors, el que sí que us vinc a presentar és la part de la cuina, que la cuina estem parlant que és relativament petiteta, però, a opinió meva, podríem agafar per aquí i fer una obertura i us podria quedar una barra i tot obert cap a la zona de menjador. Fixeu-vos, aquí tenim tots els mobles fins a dalt, que estan força bé. L'espai de moble és bastant correcte. Tenim forro i vitro, que sempre m'agrada canviar-ho i de més. En principi te va el rentavaixelles i la part de la nevera. Llavors, bé, companys, aquest pis us comento que el tenim finançat al 100%, ho podríeu arribar a tenir amb uns 7.000 euros d'estalvi, més o menys, i actualment té un preu de venda de 58.000 euros. Llavors, és producte bancari i no es pot fer ofertes a la baixa, almenys durant uns mesos. Per tant, si algú està interessat o coneixeu algú que vulgui anar a viure a Rosselló o fer una inversió simplement perquè d'alquiler se podria treure més diners que la hipoteca, teniu en compte que aquí una quota d'hipoteca estem parlant de 260 euros a 20 anys i ja tindríeu l'immoble pagat. Doncs molt bé, companys, ens truqueu al 973 10 22 86 i en parlem. Ja sabeu que estem a la vostra disposició. Ens veiem aviat.